Bé, doncs, bon dia a tothom. Molt contenta d'estar aquí de nou perquè avui vull parlar d'una cosa que és preciosa, que és l'escultura grega. De què parlaré avui? Avui parlaré de l'escultura grega arcaica i clàssica. Em deixo l'hel·lenística pel proper dia. Tardaré una mitja hora. Avui tinc més temps, tinc més dades, així que podem fer una classe més completa. Vaig a compartir pantalla perquè pugueu veure el PowerPoint que he fet perquè em sembla molt interessant de cara a començar la nostra classe. Bé, comencem. La Grècia arcaica. Què vol dir la Grècia arcaica? La Grècia arcaica és els orígens de Grècia. Els orígens de la Grècia tal qual la coneixem, de la cultura grega, sobretot dominada per Atenes. Estem en una Grècia ja poderosa, una Grècia que ha començat la colonització. Aquí veieu un mapa de totes les colònies gregues, d'aquesta expansió que té Grècia amb aquests productes que ella comercia, que són el vi, que és l'oli, i que, per tant, arriben a la famosa Magna Grècia, al sud d'Itàlia i fins a la nostra península. És una Grècia esplendorosa, és una Grècia de les colònies, és una Grècia que, tot i que encara no ha arribat a la democràcia, que està en tirania, sobretot el mètode dels tirans, és una Grècia que per fi comença a filosofar. És la Grècia que veu el naixement de la filosofia amb Pitàgores, amb Tales de Milet. És la Grècia dels presocràtics. Aquí veieu, per exemple, un gravat on veiem a Pitàgores. Això és un gravat medieval, perquè, com us vaig dir, Pitàgores va ser un home molt seguit durant molts segles. I recordeu que Pitàgores va inventar l'harmonia, va descobrir l'harmonia. Com? Us vaig dir, com aquí veieu, jugant amb les cordes, veient com els martells, quan piquen sobre del ferrer, d'aquell objecte que té el ferrer, com fan sons diferents. I així Pitàgores estableix relacions numèriques que seran relacions de bellesa, que seran relacions de l'harmonia i que, per tant, ja ens diuen molt de la bellesa, dels orígens de la història de la bellesa. Molt interessant, Pitàgores i la música de les esferes. Us recordeu que vam estar parlant la classe passada. Bé, aquí veiem els orígens, en aquest moment, quin tipus d'art hi ha. En una primera fase d'aquesta Grècia arcaica, al segle VII abans de Crist, veiem que hi ha unes escultures molt rígides encara, molt hieràtiques. Es donen sobretot a l'Àsia Menor i tenen molta influència de l'art oriental. No sé si teniu al cap l'art babiloni, l'art de l'Orient, hieràtic, rígid, com veieu en aquestes escultures, Corès i Kouros, dels quals n'hem parlat a la nostra pàgina. Són unes dones gairebé que són com columnes, i les Corès que dèiem. Per tant, on es donaven aquestes escultures? Doncs bé, algunes d'elles estaven pensades per estar a dins dels temples, per viure en el temple, perquè el temple era la casa del déu i en aquell moment apareixen precisament els temples en pedra, que fins llavors havien estat de fusta. I per tant apareixen també els ordres, el joni, el corinti, el dòric. Aquí els veieu, el dòric, que serà potser el més famós, molt característic d'Atenes i la península grega, el jònic, que serà més característic de l'Àsia Menor, i el corinti, que es donarà ja més tard i que els romans, com moltes altres coses, també faran els romans, agafaran, veuran tant els grecs, agafaran també aquest capitell. On es situava l'escultura en el temple? Doncs es situava en aquesta naos o cel·la que veiem aquí. La gent no entrava al temple a fer rituals com si fos una missa, sinó que la gent els feia fora. Els feia en un altar que es situava fora, aquí on us estic assenyalant amb el cursor. Per tant, el temple era tan sols i exclusivament la casa del déu.
I qui s'ocupava del temple? S'ocupava del temple els magistrats que anaven canviant. No hi havia casta sacerdotal a Grècia, com tampoc hi havia una Bíblia. Era una tradició oral, el mite. Molt interessant, això. Per tant, tenim una nau ocel·la, casa del déu, un opistomos, que és la sala del tresor, com hi ha sales del tresors a les nostres catedrals, doncs el mateix, i una pronaos, que seria el nàrtex de les esglésies, que és simplement el pòrtic d'entrada. I estava rodejat, envoltat per un peristil, per al voltant, estilos columna. Per tant, ens podem imaginar que aquestes escultures estaven d'aquesta manera col·locades a dins del temple. Són reproduccions que us he posat d'Atenea a la dreta en el Partenó i Zeus aquí a l'esquerra. Són escultures més tardanes en el temps, però perquè tinguem una idea de com eren aquestes escultures, que eren molt grans. Bé, en una segona fase d'aquest període arcaic veiem ja com no tenen res, sí que són rígides, però menys rígides aquestes corers, no? Somriuen una mica més, no és tan frontal, té més volum, té més anatomia, té més sentiment i aquí veieu que estan pintades. Eren escultures, totes elles, com els temples, pintades. Ja ho sabeu si m'heu anat seguint per la pàgina Art per a tothom, que us ho he anat explicant tot això. Aquest tipus d'escultures sobretot les trobem a Atenes, a la península grega. Els Kouros, per la seva banda, és on el grec, l'artista grec, analitza la bellesa. Les dones apareixen bàsicament tancades, els homes no. Pel grec, i ho vaig dir a la meva pàgina, l'home era el prototipus de bellesa. Una bellesa que cada vegada es va definint més a través dels volums, dels muscles. Fixeu-vos-hi aquí, aquests muscles d'aquí, els pectorals, els abdominals, els angonals, els bessons, com cada vegada l'anatomia es va perfilant més. Tot i així, encara té aquesta escultura uns elements molt egipcis. Recordeu els faraons egipcis tots, que estan així, si heu anat mai a Egipte, no? Rígids, amb un peu endavant, amb les mans al costat. Això és molt egipci. Per què? Egipci? Doncs bé, els egipcis eren els que tenien la gran cultura en aquell moment, no eren el gran imperi, no? Per tant, el model, la referència pels grecs serà o bé l'Orient o bé egipcis. A l'Acròpolis d'Atenes comencem a veure les primeres obres molt importants de Grècia, que són aquí el moscòfor o portador de bous, que ja té més sentiment. Fixeu-vos-hi aquestes abdominals, com se li marca una mica tot. Ja no és tan hieràtic, no? És molt interessant tot això. O el cavaller rampent, que li diem, probablement un genet, no? Amb aquesta cara de simpàtic que fa, no? Aquesta cara que ja té molt més sentiment, que ja no és frontal. Per tant, l'art arcaic a poc va derivant cap a una altra cosa. Si ens hi fixem, per exemple, en les escultures dels frontons, perquè hi havia escultures que eren votives, per exemple, tots els kouros que us he ensenyat eren sobretot escultures votives que es posaven a les escales dels temples, al voltant del temple. Altres són escultures les més grans per posar-se dins del temple. Altres, com veiem aquí, són escultures que van al frontó del temple i el que m'interessa aquí és que veieu que totes van pintades, absolutament pintades amb uns colors vius, molt vius, com veiem aquí. Per tant, res d'aquest mite de la Grècia blanca, silenciosa, que és un mite del segle XVIII, dels primers arqueòlegs, de Winkelmann, un alemany que va ser el que va escriure la primera història de l'art, que va ser una història de la Grècia antiga, amb això de l'art arcaic, l'art clàssic i l'art hel·lenístic, aquesta pujada i baixada que fa, aquest concepte orgànic de la història de l'art és un concepte molt Winkelmann, un concepte molt alemany. Clar, ells havien vist aquestes escultures absolutament desgastades, és a dir, el pigment marxa amb els segles, però amb les noves tecnologies hem pogut veure que el pigment és aquest
i que el color és aquest. Per tant, a finals d'aquest període arcaic ja veiem com la cosa canvia molt. Ja estem a l'antesala de l'escultura clàssica, molt més introspectiva, molt més equilibrada, molt més aquest equilibri entre raó i passió, aquests muscles ja molt més definits, no? És una escultura que anticipa el període clàssic que veiem aquí. Aquest període clàssic tindrà l'epicentre a Atenes, que veiem aquí, una Atenes que és l'Atenes de Pèricles, que vegem també aquí, un home que implantarà un sistema teòricament democràtic que, cuidao, no podien votar els esclaus, no podien votar les dones, no podien votar els estrangers, tan democràtic no era, però en aquell moment sí, molt més que el que s'havia tingut. I va fer el projecte que anomenem Panatenaic. És l'Atenes de Fídies, és l'Atenes de Sòcrates, és l'Atenes dels grans projectes urbanístics i dins d'aquest el projecte Panatenaic dedicat a les Panatenees, que eren les festes de la ciutat. Com la nostra Mercè, doncs ell diu anem a fer una mica un urbanisme que ens permeti també festejar aquestes festes de les Panatenees que tindran lloc a l'Acròpolis principalment. Una acròpolis que s'havia estat destruïda pels perses en temps de Pisístrat, en temps d'un tirà, i que calia reconstruir. Són projectes urbanístics dels grans governadors que encara avui en dia, amb les Olimpiades i amb el que tu vulguis, també els tenim. Un projecte panatenaic en què una escultura de fusta que es deia Xoanon venia per mar i d'allà anava en processó fins a arribar a l'Acròpolis, una escultura que la gent portava en processó. Com era l'Acròpolis? L'Acròpolis tenia, aquest projecte de Fídies tenia diferents escultures molt importants i, arquitectura molt important també. Veiem que hi havia uns propileus o porxos d'entrada, que estic ara indicant. Hi havia una gran escultura en metall que es deia Atenea Promachos, que tu quan arribaves amb els vaixells veies allà una cosa que brillava al sol, que era la Atenea guerrera. Atenea és la deessa de la guerra i és la deessa de la saviesa. I era la deessa de la llar també, és a dir, però era la deessa de la guerra també. Atenes havia guanyat els perses, calia celebrar-ho, no? Tenia el tresor de la Lliga de Delos, que eren molts diners de totes les ciutats de Grècia, per això Esparta en un moment donat dirà, ei, prou. Tots aquests diners se'ls gasta. Pèricles se'ls gasta i fa el port, fa les muralles i fa l'Acròpolis, que aquí veiem amb la calcoteca, amb el Pireu, amb els propileus, amb un temple que es deia d'Atenea Niké, que està aquí al centre, Niké, Nike, les bambes, la Victòria, d'aquí ve, Victòria. La Victòria sempre serà una figura alada a la que es dedica, en aquest cas, a aquest temple que just quan arribes d'aquí dius Atenea victoriosa. Per què? Hem guanyat els perses. Seguim, anem pels propileus, pugem, arribem i veiem l'estàtua d'Atenea Promachos, Atenea victoriosa, Atenea guerrera, fins que arribem al Partenó, on hi haurà Atenea Partenos, que és un altre tipus d'Atenea. Però en tot cas, Atenea. És Atenes, la glòria d'Atenes. Aquí, en canvi, veurem l'Erekteion, que era el temple dedicat al primer rei d'Atenes. Per primera vegada, un escultor que és Fídies, el que fa les escultures del Partenó en els relleus i també a dins, ens està representant la gent del poble. Homes, dones amb gerres, que apareixen en processó portant tots els elements per fer els rituals Atenea, per vestir aquesta escultura, que és l'escultura Xoanon, amb uns peplos que havien fet les dones durant tot l'any, teixien el peplo, que és una espècie de mantell, com es fa amb el carnaval, que tot l'any fan la gent al carnaval, doncs ve d'aquí això, també. Dones, homes, grans, joves, vells, amb cavalls, amb animals que porten a fer rituals, que han de ser sacrificats, i juntament amb els déus. Aquests són els déus, però no hi ha molta diferència entre déus i homes, són molt similars, conviuen. Estem, senyors i senyores, en l'apogeu de la civilització occidental, on l'home es creu com un déu que conviu amb els déus. Només Miquel Àngel a la Capella Sixtina ho haurà fet una mica de la mateixa manera, molts segles més tard.
Aquest Déu que tenim aquí a l'esquerra sembla ser un Zeus que li falta el llampec, no? Així doncs comencem la nostra processó, arribem pel mar, passem per tota la ciutat fins a arribar als Propileus, fins a arribar al temple d'Atenea Niquer, que és aquest d'aquí, Atenea victoriosa, amb una tècnica dels panys mullats on veiem que els panys s'arrapen al cos i el que fan és, diguéssim, marcar el volum del cos. Després seguim, passem pels Propileus o el que seria l'entrada al recinte i arribem finalment al Partenó, el lloc de residència d'Atenea Partenos, la fundadora de la ciutat que va donar l'olivera a la ciutat, un temple d'estil jònic i que va ser fet per Ictini i Cal·lícrates, però les escultures de Fídies. Què veiem aquí? Doncs moltes escultures dipositades a l'escala que són escultures votives. Per tant, moltes de les escultures gregues eren escultures votives. En el frontó hi havia diferents episodis de la vida d'Atenea i aquest Partenó tenia, com aquí veieu, la proporció àurea, que no m'extenc perquè ja la vam explicar en el seu moment. Això és un rectangle auri. I aquest Partenó, per tal d'evitar les desviacions visuals, que si tu haguessis fet les línies rectes així i així, les veuries així, per desviació visual. Doncs, per tal de corregir aquesta il·lusió òptica, es fan unes correccions que són aquestes que us estic posant. Les columnes les inclinen, com veieu aquí. També a la vegada l'èntesis de la columna, que és aquesta part central, la bomben per tal que tu el vegis així. És a dir, si tu poses la columna aquí, la veuràs així. Si tu poses la columna així, la veuràs així. Són les correccions òptiques que Plató, no li agradava gens això. Plató sempre deia que això era mentida, que era mentir a la gent. Bé, triglifs, metopes, triglifs aquí, metopes aquí, i les metopes amb centauromàquies, amb asonomàquies, que això era una representació molt clàssica d'aquell moment. I en els frontons, la batalla d'Atenea contra Poseidó per tenir Atenes. Atenea va regalar una olivera, Poseidó va clavar el trident i va regalar una font d'aigua salada. Qui la volia, aquella font? Ningú, perquè aigua salada no serveix de res. Així que Atenea finalment guanya. I Atenea, doncs, aquí la veiem, és victoriosa perquè li estan col·locant una corona de la victòria, una Niquer, aquesta figura alada, que és la figura de la victòria. Per tant, aquí tindríem en el centre del Partenó aquesta estàtua d'Atenea, gran que havia fet Fídies, que imagineu-vos com era, una escultura crisoelefantina, amb ivori, amb or, perduda, amb una Niquer a la mà, amb un escut. Podria parlar hores d'aquesta Atenea, però no ens podem enrotllar. I aquesta és la còpia, l'única còpia romana que ens ha perviscut de Fídies, aquest escultor que va ser fet fora per Pèricles, acusat de robar l'or d'aquesta escultura crisoelefantina. Què fora? Perdó. Aquí també tenim l'altre gran temple, l'Erecteion, dedicat a Aracteu, el primer rei d'Atenes. I el que ens interessa aquí és molt interessant aquest temple perquè hi ha encara les senyals del trident de Poseidó, hi ha l'olivera d'Atenea, però les cariàtides, aquestes escultures que veiem aquí, són les més importants d'aquest temple, fetes per Alcamenes. Creiem, un escultor era Alcamenes, que són aquestes figures que el que fan és substituir la columna i que per primera vegada tenim aquest tipus de tipologia, aquesta tipologia que apareix en la història de l'art. Al mateix moment, Policlet, un gran escultor grec, fa el Dorífor. I el Dorífor és un supertop de l'escultura grega clàssica perquè reflexa el cànon, una cosa que es va inventar Policlet, i que és un cànon. Què vol dir el cànon? Ara en parlem. Primer, el Dorífor, que és un atleta, com moltes de les escultures d'aquell moment, ens està reflexant la proporció àurea. Aquí, en l'ombligo, veiem que és el punt de la proporció àurea respecte a l'alçada. I podem trobar moltíssimes proporcions àurees, us ho deixo i us ho mireu vosaltres després tranquil·lament, per tot el cos. Ja en vam parlar en el seu moment del que era la proporció àurea i que aquesta proporció, Euclides, sobretot la parla
molt Pitàgores ja en comença a parlar, s'aplica a l'escultura grega clàssica. Ara bé, Policlet va inventar el cànon i el cànon era, no ens ha arribat massa el cànon, s'ha perdut molt, però sabem que deia que el cap per 7 és l'alçada que ha de tenir una escultura. Més endavant serà el cap per 9, però en aquest cas és el cap multiplicat per 7. El cànon grec, molt important per la bellesa, per la nostra història de la bellesa. Una altra cosa que va dir Policlet és, quan col·loquem l'escultura, posem-la en contraposto. I això arriba fins al Renaixement, fins al contraposto és una cosa que s'inventa ell i continua i continua. Cap mirant cap a una banda, cos girat cap a l'altra banda. És a dir, aquest contraposto és una que li dona dinamisme i equilibri a la vegada a l'escultura, dinamisme i equilibri. I aquí ho deixo, perquè el proper dia continuarem amb la Grècia hel·lenística. Per tant, a veure si puc aquí posar una mica la pausa, un momentet, sisplau. Volia compartir la pantalla de nou, però veig que no em deixa. En tot cas, aquí ho deixem. El proper dia, la Grècia hel·lenística amb Praxíteles, amb Aristòtil, amb Alexandre Magne. No us ho perdeu. Molt bon dia.